Les imatges de la manifestació d'ahir a París, podríem dir que França ja té eh, la seva manifestació històrica, segurament eh, es pot comparar amb d'altres, però també d'altres èpoques, diguéssim que de l'etapa moderna, sens dubte, aquestes imatges d'ahir del carrer eh, de París formen, formen ja part de la història, no només per la quantitat de persones anònimes que s'hi van desplaçar, gairebé 4 milions a tot, a tot França, segurament aquí hi havia dol, hi havia solidaritat amb les víctimes, hi havia reivindicació, en fi, de, de, de la llibertat i condemna absoluta del terror, l'esport, sinó també per aquella capçalera política, no? aquella imatge de, en fi, tants mandataris, segurament protocol, no sé si hi ha algun expert de protocol aquí a la taula que hagi estat a, a prop, però segurament formar aquesta capçalera no devia ser fàcil ahir, no devia ser fàcil en una, en una imatge que també ja forma part de la història, amb aquesta unitat, aquesta, aquestes mans entrellaçades, va moltes imatges també de, de petons, no? de, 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 fi, de molt contacte físic també amb, amb aquests, amb aquests uh, mandataris, una unitat per prendre unes mesures per combatre el terrorisme que ara caldrà veure si són fàcils de portar a la pràctica. No? Abans que això passés, eh, hi havia una reunió, com dèiem, de, de ministres de l'Interior, on ja es van posar sobre la taula algunes de les qüestions que, a més a més, reiteradament surten. No? Eh, més control sobre la circulació de les persones, d'una banda, i més control sobre la xarxa. La pregunta del dia és aquesta. Creieu que per augmentar la seguretat s'ha de restringir la llibertat? La podem respondre a la taula, però si alguna cosa no. que l'atenció d'aquestes imatges que ara veiem, Jordi, que et veia... Respecte, diguem a l'ordre, diguem-ne, sí. que no és un ordre protocolari, sinó no és un ordre geopolític. O sigui, és una foto pensada perquè surti, perquè surti a l'Angela Merkel, per descomptat, que surti Palestina, que surti Israel, que surti Mali, no? en sembla què és el president de Mali. que està molt pensada en, en a foto, diguem universal, no? Perquè al canvi no li tocaria segurament anar una altra posició. Per tant, segurament hi devien passar unes hores convencent els que no estaven al costat del president francès que, de, que ahir no tocava, diguem-ne, la, la distribució de força a la Unió Europea, sinó la imatge, la imatge de, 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 la, de la pluralitat, no? Poso que aquí devia ser difícil, això, eh? Uh, ah, segurament algú que ho va seguir una mica més i que ho va viure una mica més a prop eh, que nosaltres és el, és el Joan Carles Peris, el corresponsal de TV3 i Catalunya Ràdio a París. Aquí li agraïm que, que aquesta hora en, ens, pugui estar per nosaltres. Joan Carles, bon dia i bona hora. Tanca d'alguna manera aquesta manifestació. Bon Una setmana molt difícil a França, molt difícil a París, vaja, molt molt i molt dramàtica. Ara ens comentàvem segurament a què responia no? aquella, aquella capçalera política i, i aquell ordre, però sobretot com afronta França, com afronta París la setmana que, que avui comença. No? El famós i ara què, que ens podem fer moltes vegades, avui també toca, no? Sí La veritat és que, eh, és que per part del govern francès per exemple, hi ha voluntat de demostrar que es posa fil a l'agulla per reforçar les mesures de seguretat encara més del que, del que ja ho estan. Acabo de sentir el primer ministre Valls que anuncia un desplegament encara extraordinari de 8.470 militars a tot el país reforçant els dispositius antiterroristes. També he donat una altra dada que són 4.500 eh, agents que controlaran i vigilaran específicament 117 eh, escoles jueves. Aquest és un compromís que també s'ha pres a les últimes hores amb la comunitat jueva, que ha estat especialment eh, mimada, cuidada per la, pel govern francès després dels últims, dels últims atemptats. Eh, efectivament, però d'altra banda, el que, el que tracta el govern també és de mm, Dient, tenim aquesta pàgina eh, de l'agenda, la tenim controlada, o la volem controlar al màxim, però no podem deixar tota la resta de, de les accions de govern que són, que són necessàries. Avui ja les banderes ja no estan a mig pal, ja no hi ha els crespons negres, i eh, el govern també s'ha de tornar a posar eh, de ple en la seva, en la seva actuació sobretot en matèria econòmica, uh -huh. perquè és el gran problema afegit que té, que té França, eh, sortir de la crisi, aconseguir frenar l'atur, en fi, eh, fer revertir aquestes eh, xifres, aquests indicadors tan negatius que en, aquest, que en aquest moment té. I per descomptat, la crisi jihadista eh, només fa que aprofundir, que posar pals a les rodes encara més també en aquesta, en aquesta possible recuperació. La setmana passada, Joan Carles, un dels, en fi, un dels, dels vessants que, que ens va ocupar hores i, i pàgines, era el repte de la fractura social. No? Fins a quin punt eh, uns fets com els de dimecres passat a, a París podien posar en perill la convivència, la fractura social amb tota la població musulmana, que és molta i que, i que viu a França. Després de la manifestació d'ahir, creus que aquest tema preocupa més, preocupa menys, hi ha més raons per estar preocupats, menys... Continua estant damunt la taula, perquè, de fet, en fi, els 4 milions de musulmans de, de França, en la seva immensa majoria, doncs, eh, estan profundament amoïnats per, també pels brots d'islamofòbia que, aquestes, eh, que aquests fets en eh, poden comportar. El, el rector de la Gran Mesquita de París el sentíem dir eh, que el que uneix a tots els francesos en aquest moment no són les religions, no, és la no són les seves creences, en tot cas són la república, els valors republicans. Ell, el rector de la Gran Mesquita, va defensar d'una manera, eh, manera molt vehement la laïcitat de la societat francesa, els valors de la ciutadania, els valors de la república. Per tant, per aquest costat, està molt, és, un, és una situació molt, molt delicada, molt sensible, i també ho és per l'altre costat, amb els brots d'antisemitisme que, eh, que també sorgeixen i que s'expressen de la seva manera màxima i més radical amb els, els atentats com, el com el de Port de Vincent. Eh, en aquest sentit, hi ha, hi ha hagut un cert malestar per part del el govern francès per perquè Benjamín Netanyahu abans de venir a França va va fer unes declaracions dient bé si els francess i si els jueus francesos no se senten segurs allà, doncs que sàpiguen que aquí sempre sempre hi podran venir, no? Malestar des del punt de vista del govern francès perquè d'alguna manera s'estava posant en qüestió la seva capacitat de garantir la seguretat de la comunitat jueva. Ahí al vespre, eh Netanyahu al costat de François Hollande van visitar eh la gran Sina sinagoga de París, es van reunir amb representants de la comunitat jueva, van intentar confortar-los, donar-los també aquesta seguretat. Per tant, tenim aquí dos pols que estan en tensió, vulguis que no, i que és una feina complicada, difícil, d'intentar mantenir aquest equilibri. El debat sobre les mesures de seguretat, Joan Carles, que, òbviament, els dies després de la sal i del des desenllaç final, es va dir que com si s'ajornés una mica, no? si les coses podien haver fet millor, si, si havien fallat algunes dels controls de seguretat, es reprendrà, és previst que reprengui, Segur, segur que aquestes, aquest debat, eh, el mateix govern té, no, té, no té escrúpols en, a l'hora de plantejar-lo, aquí hi ha hagut falles de seguretat, per tant s'han de, replantejar, de replantejar coses. I per altra banda, la investigació s'espera que avanci. És veritat que el govern mh, es, es, pot apuntar entre cometes un èxit en el fet de que en molt poques hores es va aconseguir localitzar eh, els, dos, eh, els dos focus, els dos focus jihadistes, diguem, els protagonistes dels, at dels atemptats, i eh, es van fer unes operacions que no van costar víctimes tret dels tres, eh, per part de, de, de l'actuació de la policia, diguem-ne, uh -huh. tret dels, dels tres jihadistes. I, eh, per, part en, per tant, en aquest sentit operatiu es pot considerar que va ser un èxit. Però la investigació, com diem, ha de seguir. Arran del vídeo de Colibalí, eh, ara eh, es posa bastant en evidència que hi havia còmplices. S'haurà de veure a on, si a dins de França, si a fora, en quins, eh, en quina, en quins termes, perquè aquest vídeo es va gravar i, en tot cas, eh, després dels primers at de dels atemptats, abans del de la part final, evidentment, i eh, es va editar posteriorment, perquè fa referència als fets en els quals va morir el propi eh, protagonista d'aquell vídeo. No? Per tant, hi ha una investigació llarga, suposo, encara a fer, però que eh, el govern està convençut que donarà els seus fruits. Moltíssimes gràcies, a Joan Carles, per aquestes reflexions i aquestes informacions des de París, que ens situen perfectament aquí en aquesta taula de tertúlia. Gràcies i bon dia, Joan Carles. Al davant de... Fi, la quantitat de, de reptes i de fils que hi ha, que hi ha oberts des de dimecres passat, eh? des de l'estrictament policial, no? és a dir, acabar d'escatir exactament no? En, en, nom de qui s'actua, per qui estan finançats, què, què pot haver fallat judicialment també, com això es farà legislatiu, no? i això ens situa més en la pregunta del dia, quins canvis pot generar en la legislació europea i fins i tot mundial aquesta qüestió, i després també el repte més social, no? és a dir... Eh les, fer els problemes o les dificultats de convivència que això pot, pot, pot produir. Podem començar per on vulgueu. Sobre la manifestació d'ahir, sí. que, que hem començat sí. així. És veritat, com dèiem, que la unitat era el principal missatge que s'havia de llançar al món, però a mi també em fa l'efecte que hi va haver molts líders polítics que van aprofitar la manifestació per instrumentalitzar-la i fer-se passar per defensors d'unes llibertats que després no prediquen el seu país. I en aquella primera fila hi havia mandataris que els hauria de caure la cara de vergonya de participar en una manifestació a favor de la llibertat d'expressió. Com? I podria posar altres exemples. El primer ministre de Turquia, quan es considera Turquia el tercer país del món amb més periodistes a la presó. I, en canvi, entre tots vam fer la vista grossa, i vam, deixar, vam cap a una altra banda i deixar que tots es posessin la medalla de ser els grans defensors de la llibertat d'expressió. Crec que amb això hauríem de ser una mica crítics. Aquest és un dels arguments que li vam llegir ahir a Saïd El Kadawi, mm. al diari Ara, en un recull que feia el diari amb reflexions sobre l'atac contra Charlie Hebdo, i era una mica el que apuntava ara la, sí, la Marina. No? Ell deia molts dels governants dels països musulmans que aquests dies diran que l'islam és una religió de pau no deixen que els seus ciutadans puguin entrar lliurement en quin Déu creure o no creure. Mm totalment d'acord amb el que ha dit ara la Marina, perquè penso que molts dels dirigents que van anar a defensar l'islam com una religió de pau, en el seu propi estat el que fan és vendre, i des de fa molts anys, amb més, pensament únic. Tota discrepància està mal vista, tota pluralitat està mal vista, i de fet, un dels drames, potser el més gros dels drames de, del món musulmà, és aquest, és el pensament únic, i, molt, i la gent que intenta discrepar, que intenta trobar el seu lloc, que, hi és, i que lluita per la laïcitat, per la, per la pluralitat de visions, doncs està atrapada amb una visió unicista, única, de pensament únic de l'Estat, i per altra banda, doncs, els islamistes que també volen doncs, un determinat món, una determinada manera d'existir, i no deixen a la gent doncs, viure amb tota la seva llibertat aquesta, aquesta, aquesta pluralitat de visions. Jo penso que és un tema molt important a tenir en compte aquest. Uh Sí, sí. sí, no, jo em podia concentrar, estic d'acord amb el que diu tant la Marina com el Saïd. no, amb l'aspecte, diguem-ne, jurídico-polític de la qüestió. A mi aquest debat que es van encetar ahir o fa un parell de dies em recorda molt el que es va encetar als Estats Units després de l'11S, de Nova que cada vegada, no? Sí, però, 2000... Però cada vegada l'encetem una mica, sí, una mica més. 2001. Pel que sabem d'ahir, es van reunir, uh -huh. han pres un gran acord, que és que s'han reunit per reunir-se. Sí, ja passa un això, mes, això, no, ja passa. Un, gran acord, i volen, vull dir, una mica més rigor a les fronteres, que és bastant complicat, perquè molts són ciutadans també europeus. I clar, i jo comparo cap als Estats Units el 2001, i en, em sembla que va ser 40-45 dies, des de l'11 de setembre fins a finals d'octubre, no recordo la data, Estats Units, pràctica unanimitat entre republicans i demòcrates, tant al Congrés com al Senat, van aprovar la Patriotac, que ha estat molt criticada, com que anava una mica més enllà del que diuen que faran aquests dirigents europeus de Schengen. I recordo que la Patriot Act donava diguem, més competències i més poders a les agències de, de seguretat i d'informació també era a un enduriment penal i és veritat que reduïa algunes de les garanties constitucionals aprovades prèviament a la Cam, o sigui al Congrés i el, i el Senat. I als Estats Units, després, va ser molt criticada, sobretot a organitzacions per drets humans, l'ONG va ser molt criticada, després, el, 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 2005, es va renovar la Patriot Act, una mica un acord entre Congrés i Senat, una republicà, altra demòcrata, i es va reduir una mica el contingut, però allà existeix. I al mateix temps va haver-hi un debat molt important en la societat diguem, nord-americana i, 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 molt viu, jo no vull ser cantill de pedant, però jo diria dos títols molt importants, fins i tot pel títol. Un, un era cos, un polític periodista can canadenc, el Michel Ignatieff, que, que va ser mi ministre, un llibre que es diu, tots dos estan editats en castellà, El mal me menor. Uh -huh. I l'altre és d'un jurista, en aquest cas nord-americà, Bruce Ackerman, que es deia, abans que ens ataquin de nou. Abans que ens ataquin de nou són senyors, diguem, del que als Estats Units ens diuen uns liberals, són senyors de centre, de centre esquerra i ells plantegen una sèrie de de, de qüestions i diuen, eh, fins a quin punt l'Estat ha de prendre mesures d'excepció? davant del fenomen terrorista. Està parlant del, del fenomen terrorista molt lligat a l'11S. Fins a quin punt? Quines han de ser aquestes mesures? És acceptable la teoria del mal menor? I en última instància també és allò de, dir, a veure, és lícit emprar el mal davant el mal? O què han de ser llops? Ostrusos. Aquestes són, recordo, pràcticament textuals. I ells més o menys arriben a la, a la, a la conclusió, un és més radical, i l'Ignatè més radical, més dur, que, bueno, que potser sí, que s'han de, de, de sacrificar temporalment algunes garanties de, democràcia sempre i quan estiguin aprovades pel Parlament, tinguin una durada molt determinada, la patriotat del primer dura quatre anys, i si sí, s'ha de renovar, s'ha de renovar ju ju justificadament i amb els, ma amb els majors conflict, eh, con controls. I el que rebutgen, i amb això acabo, i molt textualment, és no han de ser uns angelistes. Ells no, no diuen bonistes com aquí, no han de ser uns angelistes. Jo entenc que a Europa hi ha massa angelistes. Doncs en aquest debat, Mireu, en aquest debat la... estem instal·lats, sí, sí. diguéssim. No? L'ensura ha passat, si no es pren cap mesura, i passa un altre París, tornarem altra vegada Schengen, no sé què, no en sé quantos... En aquest debat estem instal·lats i també pendents d'aprovacions parlamentàries. i sí, sí, a la proposta d'aquest registre de passatgers que està pendent a la Sí, sí, però aquí sí, els americans també deien escoltes telefòniques que es puguin escoltar, allargar els processos de detenció preventiva, etc. etcètera. Eren moltes coses que aquí aquí sí, es sí, diu sí, Bueno, i el el, mals eh? mals la gent protesta, a mi sembla bé, però assumim les conseqüències de l'angelisme. La gran pregunta d'això és saber si això serveix per alguna cosa de debò. La primera gran pregunta. Mm perquè independent... moltes de les mesures extraordinàries que s'han pres als Estats Units o de les maneres en què s'han tractat detinguts arbitraris, eh, l'única cosa que han fet és complicar-ho encara més tot i no han portat en lloc. Aquests dies se'ns ha dit per això que en aquestes últimes setmanes mm -hmm. s'havien habitat atemptats a França, per exemple. Sí, però també s'està dient que eh, tots els informes que s'han fet públics sobre la FBI, moltes de les coses, de les arbitraritats, els accessos i les barbaritats que s'han fet en els últims anys, precisament serveixen pel contrari. I que no tenen cap... Eh, no, no aconsegueixen res perquè la tortura no porta en lloc. I aleshores, no, és que això de la tortura que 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 no està escrit en la llei que aprova el Congrés i el Senat. Bueno, però es practica i tot el món mira cap a un altre costat. Hi ha dhaver controls. Sí, els, sí, els controls resulta que els fan els mateixos que aproven les lleis. No oblidem sempre que també en societats occidentals, liberals, etc etc hi ha gent que té tirada autoritària. Això per començar. Hi ha partits polítics i opcions polítiques que anaven millor i estan molt més a gust quan se tracta de reprimir. A Espanya es va aprovar una llei de partits extraordinària que tenia com a únic objectiu afeblir ETA i el seu entorn polític, i així no es poden aprovar lleis, perquè mentre estan a l'extrema dreta no visio que cap força d'extrema dreta que hagin dit el mateix o que practiquen també la mateixa doctrina per dir-ho així, en l'altre costat, hagin estat afectats per aquesta llei. No? Aquí hi ha, primera, fins a quin punt no hi ha moltes opcions polítiques que no fan trampa amb això, que tenen tirada autoritària i que amb aquesta tirada autoritària i amb aquestes lleis el que fa és estar més a gust? Partits que saben que quan s'està parlant d'això i quan s'està tota l'estona polemitzant sobre l'entorn de la mateixa història, ells queden reforçats? el Front Nacional a França, fins i tot el PP, en molts casos també Espanya. El PP i Espanya ara, en aquest sentit, pot estar bastant més feliç perquè eh, si se parla així, eh, l'alternativa podemos o qualsevol altra alternativa queda immediatament situada en una esfera gairebé excèntrica, no? Mentre que quan es parla d'autoritat i d'aplicar aquestes mesures, etc etc, qui més en surt és el més autoritari. Per tant, la primera pregunta és, això porta cap a algun lloc? A això no fomenta justament el contrari que està buscant i a això a qui beneficia. I quan tot això estigui clar, doncs aleshores pot ser sense fer trampa en podrem parlar. Si Europa ara considera que ha de retrocedir en les mesures de llibertat de pas de persones, de, de Schengen, etcètera, etc. si considera que això és una manera d'avançar en la lluita contra el terrorisme, jo crec que fracassa Europa tan clar com això. I alguns, alguns que no són terroristes, que no són fonamentalistes islàmics, el que volen és que fracassi Europa, també. O sigui, al final, a veure el servei de qui estem, tots aquests debats i amb aquestes mesures. Francesc. Jo crec que no es pot comparar molt la resposta americana amb l'europea, perquè són cultures polítiques molt diferents. Fins i tot, abans de parlar de seguretat, si parlem de llibertat de premsa, hem vist, per exemple, que aquests dies els mitjans nord-americans i anglosaxons en general tendien a, fer una lectura del terme de l ofensa d'una manera molt preventiva i molt cautelosa, cosa que l'Europa continental no fa per tradició cultural. D'entrada hi ja, ha, com s'ha dit sovint, la revista Charlie Hebdo en molts llocs dels Estats Units es podria vendre per un problema de correcció política i, en canvi, en una societat com la francesa és consubstancial dels valors republicans que es pugui vendre aquesta revista. Això també té un corolari en el debat sobre la seguretat, perquè els Estats Units són una societat eh, molt individualista, però molt estatalista alhora, i això ens costa entendre Europa, i en canvi els europeus són molt més comunitaristes. Què vol dir? Que quan legislem tenim en compte molt més les repercussions en la línia que apuntava el Vicent, i jo et diria com a europeu, que la gran trampa és plantejar-ho d'una manera tan binària, que és la que jo crec que volen els radicals, Sí, ja no ja islàmics i els radicals d'ultradreta. És a dir, que hi hagi finalment una disjuntiva en la que l'Estat ocupi espais i aleshores sí que els, els partidaris diguem, del, de l'islam radical hauran guanyat la partida perquè tindrem al davant un estat més autoritari. Clar, el que pretenem és fer la truita sense trencar els ous. Llavors, responent a la pregunta del dia, jo crec que no es tracta de restringir llibertats, es tracta de d'afinar eines que ja tenim, per exemple, la intel·ligència. Què va demostrar el cas espanyol de l'11 de març de l'any 4? Que la intel·ligència espanyola no estava preparada per l'amenaça de l'islamisme radical. Això ha canviat en uns anys, no hi havia coneixement. Eh, Què va demostrar fins i tot en el cas de, de Londres, on el coneixement sobre això era molt més acreditat, que no s'afinava prou. Per tant, més intel·ligència, més treball, podríem dir, no tant de a vegades de retòrica de la seguretat, que és el que fan els estats, això que a l'aeroport hi haurà més seguretat. No, dir no emprenyi tant els viatgers, treballi més en l'ombra. I després una qüestió que hem d'entrar-hi de, ja i que el, el Saïd segurament coneix millor, que és com fem, com ajudem que l'islam europeu des de dins eh, expulsi els radicals. Ell mateix, és a dir, ha de ser l'islam europeu el que amb l'ajut de la societat en general i de l'estat democràtic ha d'expulsar als els radicals... Em va agradar molt la, la diguem, el discurs que va fer l'alcalde de Rotterdam, que és un, un musulmà... Que, de Marroc. Exacte, d'origen marroquí, que va dir, no us volem. Això té molt de valor. és a dir, el no? exacte. no? Era la, la traducció que se'n va fer, però... Dit per l'alcalde de Rotterdam, que és una persona d'origen marroquí i musulmà, jo crec que és, és la línia. Què hem de fer els no musulmans i què ha de fer l'estat democràtic europeu? A ajudar que l'Islam europeu assumeixi els bàsics eh continentals, els europeus que inclouen també el dret a l'ofensa i el pluralisme i ja està, ja està, és fàcil de dir, és complicat de fer, perquè es barregen moltes coses. Jordi. Sí, una... si que per com s'ha amb... ah, començat parlant d'aquest tema, en tota aquesta història d'aquests dies hi ha molta hipocresia. O si sigui, pensem ara que en lloc de ser 12 periodistes fossin 12 soldats. Aquí, diguem que hi ha una gran habilitat del govern francès i un gran error complementari als assassins, que és anar a tocar periodistes i, per tant, concentrar el tema en la llibertat d'expressió. Però és que probablement al darrere el que hi hagi sigui una, sigui una venjança pel jihadisme, per l'acció de França i per l'acció europea contra el califat, que en no, els països d'Àfrica eh, en què actua França. imaginem aquesta manifestació d'ahir convocada per la mort de 12 soldats francesos. I seria el mateix problema de fons, però no hi hauria anat ni la meitat de, de, mandataris, ni la meitat de gent. Per tant, aquí, diguem-ne, quan, quan toquem els valors republicans, en el cas de França, doncs, la gent es mobilitza i, i és gravíssim el que ha passat. Però, no però, ser, però, probablement... No seria igual, eh? És clar que, que no seria igual. No, no, però no seria igual per una cosa. Però, però, deixa'm acabar. Mm. Probablement, diguem-ne, els terroristes s'equivoquen o potser no s'equivoquen pensant que atacant a la gent que va fer els dibuixos de Mahoma i una part de la seva comunitat que ho entendrà. Però el que fan és multiplicar exponencialment la repulsa i la unitat dels demòcrates, perquè el problema de fons em costa pensar que siguin les els dibuixos del sure, Mahoma i no sigui la guerra eh contra el fonamentalisme, en aquest cas contra el califat. Per tant, eh i sí són les dues coses. Probablement és la suma, diemne, però si tenim una intrinxia. Probablement els terroristes han volgut lligar ho diuen. Si sí tenim una força perdiríssim militar fanàtica eh projectada contra contra qui els haofes? Vais, és que curiosament sí, no els han ofès precisament perquè hi ha llibertat de premsa. És a dir, si, si, si ho haguem no, no, fet contra soldats, forma part d'una guerra entre cometes i, bueno, mira, escolta... No els no Clar, no, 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 quan, no, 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 quan uns soldats, no, no, un soldats disparen contra civils, contra nens o contra gent perquè no els agrada el que diuen ni com es burlen, és que això immediatament et creix una altra categoria. Però I la força de França la força que té França actualment encara que és capaç de reunir el, a mig món per això, veure, això li passa a Espanya o li passa a l'Avís i dubto que aconsegueixi la, la foto aquesta famosa d'ahir reunir, reunir, els palestins i, el, i, els jueus en una foto, això no es fa no es fa qualsevol país del món Crec que darrere de l'assassinat dels periodistes gadavíssims de llibertat d'expressió hi ha una gran habilitat del govern francès i, de i dels governs europeus, entre es això en la defensa de la llibertat d'expressió, que calendra de defensar, però amagant una mica que en aquí lo que hi ha en el fons és les dues coses. Les dues coses. No? Ah, no, Ens no? seguirem una tercera, espertem al seguit. aquesta reacció mundial sí. ha estat perquè França té el poder que té, perquè han atacat el cor, la columna vertebral de la civilització occidental, que és la llibertat d'expressió també d'acord, però també per un tema de proximitat, perquè abans ho apuntàvem, és a dir, la, els principals perjudicats de l'islamisme radical és el món de l'islam, o van dir les entitats musulmanes el primer dia. Nosaltres patim això cada dia. El mateix dia que hi va haver l'atentat. No, a París... No, perdona, Boko Haram ha mort persones aquesta setmana. Exacte. Amb, una, amb una nena de 10 anys, l'últim... la majoria de víctimes de l'islam radical són musulmans. Al mateix dia, a la mateixa hora, que va haver l'atemptat de París, a l'Iemen, sí. hi va haver un atemptat on van morir 37 persones. Encara temps dexplicar I amb prou, feines, amb prou feines ha estat un breu. Per, per tant, el factor de proximitat és el que, és el que ha, sobredimensionat el, els atemptats en aquesta revista. Sí s'ha parlat de l'islam europeu, sí, que és un concepte sobre el qual m'agradaria escoltar la, la teva sí. opinió i de les altres qüestions. Jo m'agradaria dir que el que a l'Onda S, o si sigui, ens va demostrar alguna cosa, és que les respostes desproporcionades no, o, o, el debat sobre la seguretat únicament no, no comporta beneficis, sinó que el que fa és alimentar l'enemic, no? I que, per tant, aquí a Europa, ara, no és normal que estiguem parlant de la seguretat perquè encara estem amb la por en el cos, però també és important que les mesures es prenguin en un moment de serenó. Jo penso que els fanàtics volen fragmentar la societat francesa europea i nosaltres hem d'intentar que la democràcia no es ressenteixi. I penso, per tant, que I a mi el que més em preocupa és entendre, o el que més m'importa és entendre una miqueta d'on ve tot això. I jo penso, com diria el Francesc Marc Álvaro, ambal al de fer fora els, els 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 radicals, però és que això també passa jo conec al Marroc, per exemple, perquè això també és la lluita diària de molts marroquins que és volen fer fora l'integrisme, estan lluitant diàriament perquè la religió no es mengi tot l'espai de la gent, estan lluitant perquè hi hagi eh hi ha una transmissió de la pròpia cultura, de qui som, perquè en els països musulmans, el Marroc, el Zèria, per, exemple, hi ha un buit absolutament que, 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 que és... Eh, que és molt urgent d'omplir, perquè la gent no sap qui és a dir, no s'ha fet una transmissió, no s'escriu suficient, no es fa suficient exègesi del Coran, no es fa, no hi ha suficient teologia, no hi ha, no es publica la quantitat de llibres que es publiquen en el món àrab, ara el millor exagero, però podria ser perfectament que fos el mateix que es publica a Catalunya. És a dir, no hi ha una transmissió, la gent no sap d'on ve, cap a on va. Hi ha alguns filòsofs com el Jabri o el Mohamed Darkun, el Jabri marroquí, a Pune, a Argèlia, que parlen molt de que el pensament àrab ha de deixar... Vull dir, és ahistòric, ha de posar sobre la taula i integrar en el integrar en, en, en el pensament àrab conceptes com la modernitat, la historicitat, la laïcitat, i tot això hi ha un buit absolutament impressionant. Per tant la gent no sap qui és, no sap d'on ve, no sap eh, la pròpia història. Hi ha una carència de transmissió molt important. Si això li sumem després, per tant el problema és gros i el situo al, al, als països musulmans. i si això després el sumem amb una buidor també identitària dels fills dels immigrants que venen a Europa i que pot haver un sentiment real d'exclusió, doncs això encara, no. Parlava, umas, amb el, amb el ja més les coses, perquè davant d'aquest buit identitari, el buit sobretot els joves, el volen omplir amb idees doncs és que tots els adolescents i els joves a vegades tenen idees i les expressen amb molta vehemència, amb molta seguretat. Doncs ha arribat el jihadisme que dona una identitat forta, una aparença de saber cap a on anem, quin món volem, i molta gent exclosa, molta gent que no sap, que no i que a més que a dins de les famílies on doncs no hi ha hagut una transmissió cultural diguéssim complexa perquè doncs, molt, moltes de la, molta de la població migrant és modesta, no hi ha una transmissió complexa de la pròpia cultura, de la pròpia religió, doncs busquen omplir el buit amb una idea forta com és el, com és el jihadisme. I hi ha estudis eh, que diuen que parlen de... de... Que, que, resumiria... El, el Salman Rushdie diu si pot ser que en compte que deixem enrere el, el discurs de la pèrdua de les arrels i agafem el de la múltiplement arrelat. És a dir, jo em puc sentir marroquí i català, i si no em sentís marroquí i català, algun problema tindria. És a dir, tenir els peus o tenir, tenir el cap en els dos llocs, també, no? la, la cosa aquesta de múltiplement arrelat. Doncs ja ha estudis que diuen que els, que els fills de la població, els fills de la migració, que, que senten el país com a propi, el continent, Catalunya, Espanya, Europa, són aquells que, precisament que poden tenir aquesta doble i que poden gaudir d'aquesta doble identitat. Ara bé, és més fàcil pels que han vingut, pels que no han nascut aquí. Per això a França, quan es parla de segones, terceres, quartes generacions, els que, els que venim i hem passat una part de la infantesa en el país, hi ha un record afectiu quan es parla de l'islam és això i l'altre, doncs un pot recordar l'avi, pot recordar, i llavors pot, pot criticar-ho fàcilment, perquè a més hi ha un coneixement afectiu. Pot ser que no sigui un coneixement molt elaborat, molt intel·lectual, però hi ha coneixement efectiu. No, no, la meva família, el que jo recordo del país, és això els que neixen aquí hi ha una transmissió molt precària tot això. Hi ha un desconeixement brutal del país de l'origen, de la cultura d'origen, de... i per tant són molt més vulnerables, molt més susceptibles a caure en idees d'aquest tipus. Perquè hi ha una idealització d'una realitat que és mentida, Exacte. que es fabriquen ells Exacte. en el cap però que no, no existeix. Per això en el cas de França, i el cas d'aquí, en el cas d'Europa en general, és no. més complicat perquè això no s'ha dit però és veritat, però França és un estat decadent. Un estat decadent vol dir que és un estat en el qual, eh, com passa en gran part d'Europa, menys Alemanya, eh, cada vegada hi ha més despesa social i menys ingressos per economia productiva. I què vol dir això? Que hi ha una sèrie de gent i una sèrie de barris que cada vegada són més marginals. I al marge de qui visca en aquests barris, aquests barris hi són. Però si en aquests barris, a més a més, hi ha altres components que poden convertir això en molt més perillós, per dir-ho així, doncs la cosa es fa molt, molt més difícil. És a dir, eh, si aquells barris foren de francesos, per dir-ho així, doncs tindríem que ja hi hauria delinqüència com abans, bandes de gàsters, etc etcètera. etcètera. Però si, I si són de ginesos, doncs podria haver-hi la triada, etc etcètera, etcètera. Si són de, barris de musulmans, Eh, entra l'element i el factor d'un passat idíl·li que no existeix, una agent que ofereix una doctrina forta, sí. que ofereix seguretat, que ofereix possibilitats, i tu milita la nostra causa, i la nostra causa et farà un màrtir, i a més a més, clar, eh, és molt complicat, perquè hi ha molta gent que diu, escolta, saps com se lluita contra tot això? Doncs amb més benestar social, amb més inversions, amb més assistència social, amb més especialistes, amb més... D'acord, però tot això eh, s'ha de pagar. Sí, I si resulta que a l'altre costat i a l'altre costat hi ha sí. uns altres francesos que estan dient ah, aquests pel fet de ser musulmans els estan donant més assistència social i a nosaltres que som francesos no en tenim i això genera el moviment de l'extrema dreta i tota la reacció de l'extrema dreta. Home, realment és complicat. Però per afegir una mica de complexitat al quadre, és veritat que molts nois que se senten atrets per, per la lligat són nois que no tenen un futur o no, i ha que o... sonrics també. Això n'avei dit. Sí, és I sobretot es va, és es va veure en el cas dels atemptats mm. de Londres, a vegades no és aquest perfil del és noi veritat? que no estudia ni treballa, sinó que és algú que fins i tot ha fet una carrera, ha fet ha fet uns estudis I que tenia les bases febles. Exacte, però que també s'ha sent atret malgrat mm. tenir un entorn socioeconòmic més confortable, s'ha sent atret per aquesta crida d'uns valors adus, eh, eh, totalitaris i això complica l'anàlisi, perquè si tot fos una causa purament socioeconòmica, diríem bueno, doncs, que l'estat de benestar no, no, es repensi... quan un s'apunta no, a un partit nazi, no, no s'apunta només des la pobresa, ja. però és molt curiós ara. Aleshores, que... la, la resposta, simplement, poso-me la la resposta de les autoritats, però de tots plegats, és, ha de ser molt més afinada, perquè no només és més inversió a l'escola, etcètera, sinó és alguna cosa més que se'ns escapa, i que és més complicat de concretar. Aquesta cosa més, per exemple, el que dèiem, perdoneu, amb el que dèiem, és, per exemple, una exigència als països musulmans, que obri les societats, que deixem de tenir partits únics, pensament únic, una exigència que podem demanar des d'aquí, és això, no? Doncs que la relació amb els països musulmans serà una relació doncs més complexa o no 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 ens deixem vendre la moto que ens expliquin que tenim una diferències que som una una especificitat cultural, que nosaltres funcionem així i demanar una mica més d'apertura, perquè el pensament únic i tot això. i els drames que hi ha darrere eh? els drames que hi ha darrere, que és l'analfabetisme, el tipus d'escolaritat que segueixen els països musulmans. dir que hi ha una quantitat de jo penso que el problema és molt complex i efectivament no és només una cosa social sinó que és la conjunció de les dues coses perquè aquesta gent és molt intel·ligent. L'organització que han fet aquest atemptat mateix l'analitzen i hi ha una intel·ligència darrere brutal. però sí que és veritat que hi ha el l'ésser humà, el fanatisme, el tenim a dins, també. És a dir, que ha, aquí també hi ha partits xenòfobs i, ha, i, i no tota la gent és inculta, la que es suma en aquests, en, aquests, en aquests partits. Però no, no, sí que hi ha... Quan va créixer Clar. a Alemanya, sí. no s'apuntava només als obrers, evidentment. El que passa és que eh, sí que és veritat que en aquests barris marginals hi ha molt més caldo i cultiu. Sí, em em això es que també és veritat. És que aquests agafen els altres. Exacte, és més si eh complicat sí. que això, però també hi ha molt d'això, com també hi ha, per exemple, que en el creixement de l'extrema dreta ara a França, les últimes eleccions europees, els estudis que van fer de la intenció de vot al Front Nacional, diuen el 40% són treballadors i el 50% són joves. Ostres, treballadors vol dir obrers, eh? I aleshores dius, clar, hi ha molta gent que vota a l'extrema dreta que ni és jove ni és obrer de fàbrica. Que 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 però el fet que hi hagi uns percentatges tan forts entre els obrers i els joves han de fer pensar també. El fet de que això, aquest caldo de cultiu entre més en els barris humils, marginats, i que tenen menys possibilitats d'assistència social, també ha de fer reflexionar. I el problema és que això no és fàcil d'arreglar perquè no hi ha recursos per fer-ho. Sí, a jo primer una, una remarca del que he dit abans dels Estats Units. A evidentment, sóc partirei del garantisme i la democràcia és garantista i garantisme. El que passa és que a totes les constitucions democràtiques del món hi ha l'estat d'excepció i l'estat de setge, i és perfectament democràtic. Vull dir que com a possibilitat, que és una mica el que es contempla als Estats Units i el que vas de facto i a vegades de jure temporalment es fa. S'ha parlat aquí dels aeroports que molesten, és veritat, molesten, emprenyen i irriten. Però jo en aquest cas sempre dic el mateix. Si l'11 de setembre de 2001 s'hagués irritat i emprenyat els els que pujaven a l'avió, segurament les 3.500 persones que van morir sucarrimades a les Torres Bessones ara estarien, i no és demagogia, són números. Perquè el problema és, com torni a passar una cosa com aquestes, què? Tornarem a reunir per parlar de Schengen? Jo no ho sé. Però, senyor Pedro, vostè creu només una pregunta respecte No, jo no. Jo puc controlar... Jo estic exposant dubtes. Li explique. Com que un avió es pot transformar en una bomba és un element de transport bastant complicat, d'acord. Però aquí va passar, a Espanya va passar, en Atocha, en trens de rodalies. No sé de no que que si, Ara m'explica vostè com posem mesures de seguretat en el trànsit de Rodalies. I a Londres va passar el metro. Clar, clar, expliquem vostè. I molts dels que s'han avortat han passat també a Doncs això té moltes limitacions i intentar cobrir-ho tot. I més d'intel·ligència que de seguretat. Sí, clar que té limitacions. I quan que jo, la idea general d'aquesta última em sembla molt bé, si entenc el que dius, és que, que falta com una il·lustració a l'europea. Eh? El que passa és que clar, això a Europa ens va costar, ens ha costat eh, segles i tenim molta sang i moltes guerres al, al darrere. És una cosa... Bé, l'Islam, eh, des, de, des de 700 i, ta, i pico fins ara, doncs han passat uns, uns 700 anys i Europa necessita gairebé 2.000 anys o més per per estar, diguem, civilitzats o romanitzats. Romans també tenien les seves pegues, no? Clar, i de totes maneres una cosa interessant que deia també el Said, diu: "Home, i estic d'acord. Hem de ser prudents a l'hora de prendre les decisions, etc." I i això porta a un altre debat que també és, que sempre es planteja amb, amb, aquests, amb aquests casos, és a dir, sempre es diu, home, i a ser possible, han de ser prudents, quan estic d'acord, la prudència naturalment diu, clar, i s'ha de parlar inclús del diàleg, i fins i tot s'acostumen a dir, i de trobar respostes intel·ligents. I amb aquests debats, que són molt, molt nombrosos, sempre s'arriba al final a, a una no conclusió. Que és, és possible dialogar amb determinades persones o no és possible? Hi han respostes intel·ligents? o depèn quines respostes intel·ligents siguin, l'únic que fas és atiar, és enfortir el que tens davant, que és que literalment et vol matar. I quan a la identitat, jo estic d'acord, si ho diu bé, jo no estudio el tema, segurament és veritat, però aquest porta també un altre debat que sempre que sempre agulla amb aquest tipus d'actes del terrorisme. Si se li és la falta d'identitat, és la pobresa. Parlant de l'oportunisme, jo estic d'acord, el que a la Marina, jo he llegit alguns articles, algunes opinions, que poc menys venen a dir que els musulmans pobres de les Manlier franceses són com els nous proletaris i tot això tothom eh, tothom intenta treure algun benefici. Si arribem a algú que és el problema de la, de la pobresa, que evidentment que n'hi ha, i els musulmans la, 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 la pateixen, de, de la sanitat, de l'educació, de la falta d'identitat, implícitament Sí, fer. Sí eh, Montana, estructura lògica del raonament, estàs gairebé acceptant que hi ha una causa d'aquests comportaments, diguem, violents o terroristes. Que hi ha factors que el complementen i que la poden potenciar. I jo crec que al revés, que el terrorisme no és la resposta, per dir-ho així. No estic dient que tu diguis això, ni molt menys, per en general. No és la resposta a un problema, sinó que és el problema i tu, que ens sembla que se'ns se ha presentat com a psicòleg, no? Uh -huh. Cada vegada jo llegeixo més interpretacions que el que venen a dir és que bueno, això del terrorisme en general eh, és com una mena de psicopatologia no? que es vertebre per l'odi a... Doncs mira, pot ser per l'odi als valors d'Occidents, és a dir, la divisió de poder, les pareixos que l'hagi estat, la igualtat de, de la dona, i a més va... És una mena de psicologia, de, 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 de patologia o de psicopatologia que pateixen unes persones que divinitzen la violència i a sobra estan disposades a, sa a sacrificar-se. Però jo no sé tu com a psicòleg aquesta interpretació psicològica o psicologista que fan alguns, jo no sóc psicòleg. És a dir, i tot és per evitar que es digui que acaus, ha perquè han defensat definitivament això, que avui el que es ve dir és que el a veure, el terrorisme sigui el que sigui, és una màxima, diguem, és, és el, des, el Descartes al revés, allò de penso, doncs existeixo, destrueixo, doncs existeixo. Hi ha una, hi ha una pregunta directa al Saïd, per tant, si, si la vols uh, respondre a reflexionar i després seguim. És que ha fet una intervenció que, que interpel·la bastantes coses de les que he dit, no? Això de la, de la il·lustració. Jo em penso que idees... Bueno, o semblant. Idees o... il·lustrades, idees il·lustrades, n'hi ha, eh? N'hi ha i... I, I segles es... abans en l'islam hi eren, també. Exacte, es publiquen, poc, hi ha una veritat, mala transmissió, però idees il·lustrades n'hi ha. El que jo dic, insisteixo molt, és que les idees no tenen lloc. El Mohamed Arjun, per exemple, a Argelia, el que diu el el que, país, que hi ha moltes coses o sigui, que no hem de poder pensar algunes coses que no es pensen perquè no, es deixen, no deixen ser pensades. I és que el pensament únic té això, no et deixa existir tot allò o sigui, queden a fora moltíssimes idees perquè eh, hi ha una idea única de país. I, el Mohamed Darkun parla no només d'estat, sinó de partit-estat. Hi ha un partit que va lluitar per la independència, en el cas d'Argelia, que, gran... que arriba al poder i que s'apodera del concepte d'Argeli i d'Argèlia. I, I, per tant, hi ha una idea única de lo que és Argèlia. I aquest, per mi és un tema més, més polític que no d'idees idees il·lustrades n'hi ha. Jo no sóc partidari tampoc d'abusar ni de psicologitzar en, en excés. Jo sóc psicòleg i em cuido molt d'anar fent diagnòstics socials i de i de justificar coses que no, que no, que no, vull dir, no, no, i no jo em penso que no hem d'abusar no d'això. I, a més, des, de, des del món musulmà mateix, quan es parla de, de la gent que està lluitant per la democràcia, per... doncs, home, els límits hi són, la seguretat hi és, i els límits on ens posem. El Quam i Antonia Piau deia molt bé la dignitat i la llibertat individual. Això hi ha molta gent dins del país musulmà que ho estan defendent, que no tenen veu no, no. El Mohamed Darkun també insisteix molt en que els mitjans de comunicació, no només els d'aquí, eh? pitjor encara els, de, els dels països musulmans, no donen veu amb aquest tipus d'idees. Però ser-hi i són. I jo penso que aquí també hauríem de fer, a la mesura que sigui possible, un esforç de no fer aquesta dicotomia del món musulmà al món occidental, sinó també buscar moltes idees en comú que, que hi són. Això la gent ja... El que, el que passa cada cop estan més ofegades, perquè a l'esquerra en, el món, en el món musulmà, el pensament l'està fagotitzant, se l'està menjant tot l'islamisme. És com aquí està passant també amb els partits xenòfobs, que allà on la gent votava a Esquerra, ara molta gent obrera mm -hmm. vota a partits xenòfobs. Doncs això és encara més dramàtic en els països musulmans. L'islam s'ho ha menjat tot l'islamisme. Marina, Jordi, Francesc, les últimes intervencions que l'haurem d'acomiadar al Seït. Sí, molt breument, només tornant al tema sí. de la seguretat i el control de fronteres i els controls dels avions, a mi em sembla que basar eh, la, la seguretat en el control de fronteres és no entendre no que el mal no ve de fora. Mm. El, el mal és, és a dins, sí. no? Eh, els que van cometre els atemptats contra Charlie Hebdo parlaven anglès perfectament. Nascuts a França, escolaritzats Francesc, a França, sí. nacionalitat europea, és a dir, quin control de fronteres volem aplicar, si realment la llavor de, de l'islamisme terrorista radical del jihadisme està a l'Europa Occidental. Llavors, cada cop que basem eh, les mesures de seguretat en el control de fronteres és com una manera de dir des de l'Europa Occidental que això és un mal aliè, que no és nostre. En lloc d'admetre que està passant a casa nostra i, i mirar com el resolem de base, és eh, sempre establir que eh, ens agradiran des de fora. I crec que és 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 un debat filosòfic també. Ja. Jo jo Entenc. volia sortir de la seguretat i i parlar una cosa més complicada que és la vivència de, de la gent en la societat. Posaré un exemple. A la meva filla, a l'institut li diu un noi de la classe eh de família magribina li diu, "És arran de tot això del Charlie Abdó, és que no ho fes els musulmans." i m'ho va explicar. I clar, el raonament és quan un noi de 13 o 14 anys diu això és que ho sentit a casa. Li, li pregunto al Said eh, això que seria una mena de justificació suau, no, no, no directa, evidentment, com es pot anar desmuntant aquesta idea per fer que les persones d'origen musulmà acceptin que un, un fet essencial de la cultura europea i dels valors europeus és que les ofenses s'han de suportar com la suportem tots, perquè un desigualtat tots ens sentim ofesos en una societat plural i oberta i que això ja no és un argument. És a dir, com com fa que aquesta família d'aquest noi ja no pensi això i i com en aquest espai públic es pot gestionar, perquè el que em va explicar la meva filla és que la la mestra, evidentment, li va intentar explicar, li va intentar explicar que que els acudits eren una cosa, diguem, normal i que un dia doncs, algú es molestava, un dia era un musulmà, un dia era un cristià i un dia era un senyor que, que treballava pagès. No? Però com es pot fer de desmuntar de manera intel·ligent aquest tipus de prejudici que, que al final el trobem això a les aules, per exemple. Ah, és que la, al costat d'aquesta anècdota molt aclaridora i segurament ah, molt il·lustrativa, és que el ministre de Fes Estrangers marroquí, que era a París i va, i va arribar anar, no va acabar participant a la manifestació, per ah. Bé, perquè, en fi, perquè, no, per si hi havia caricatures de les femes contra Mahoma, no? Vull dir que... Mm. Ara, jo recordo no, no, una, cosa, sí, sí. una cosa molt greu. Ah, sí, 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 sí. um, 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 jo me'n recordo um, quan no era sé... petit, sí, però això exactament igual. Quan jo era petit, quan van vindre els afusellaments l'últim moment de l'etapa franquista, a mi també en casa em deien moltes vegades és que no fes els espanyols. I quan se sí. feien manifestacions fora, en casa de medi és que els espanyols estem sent ofesos. La idea d'ofensa com a grup no, la tenen totes les cultures. Eh? Però justament, diguem, la societat plural europea supera la idea d'ofensa per... D'acord, però tot... estem parant de fact 40 anys, sí, tu romés fa 40 com anys, tan sí. Tan còmic el debat que va suscitar el famós Maus, sí, on es veu nóus en i quan un cant de caricatures no? contra Franco fora d'Espanya, eh el règim sempre no deia sí, sí. estan ofensent la dictadura o estan fonar Franco sempre deia, estan ofensent els espanyols. Per això a... els musulmans. Sí, sí, sí. però no, però Per no. això li preguntava estem, Estem ofenent el, el fanatisme. No, no hi ha ofensa, el concepte és blasfèmia. Sí, sí però per és sí, això... perquè té un punt gran religiós, religiós encara més fort. I per sí. això els Estats sí. Units, que són puritans, un... sí, com sí, té, un, un té religiós. No fa la, sí. fut... la... però també aquí durant el franquisme es diuen estan blasfemant no contra el dogma. Està molt sí, es era una de les normes de censura espanyoles. La blasfèmia contra el dogma. Jordi, tot, tot ja hem entrat tots, no. ho dic que... per si vols afegir aquest sí, no, tema que... i que deixem sí, l'última paraula. Jo, jo crec que hem fet alguna cosa més que vol esfamar. Els hem ocupat, eh? O sigui, els hem volgut vendre per, per, per les armes de la democràcia. O sigui, jo estic molt d'acord que hi ha molts factors socioeconòmics, en, en el cas dels països occidentals, i, i de reformes que han de fer els països musulmans. Nosaltres els, els hem volgut aplicar la llei de la guerra. Com que no ho entenen, els enveïm, eh? Tots els factors han ajudat. És una mica més complicat. Sí, d'acord, sí. d'acord, però, però els hem envaït i la guerra l'estem fent allà. Sí, i en aquí, eh, eh, més complicat perquè, per exemple, no, sí, però, però a, allà, quan no els ajudàvem, no els ajudàvem. No, quan no, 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 Qui més es va i qui més es va ocupar i el més es va durant molts, molts segles va ser un país musulmà que va ser Turquia. Sí, no, Vull sí, dir que, clar, sí, no, si parlem d'ocupacions i invasions històriques no, però no? Però no ho van contra Turquia havent-los ocupat. Vull dir, que hi ha això, però és, és, no, però, no és només però això. Però hem, hem, hem volgut arreglar l'Afganistan amb viatges soldats o no? I sí. Ja aquí... no o no? Sí, d'acord. Sí, sí. Eh, I Turquia... Sobre, deixa, sobre, no, no, tu sí, a sí, però Turquia està... Fins ja a 1918, sí. des de... Que sí. Bueno, clar. Ja, però, eh, estem d'acord o no que té alguna cosa a veure que estiguem de no hi de Ells ens han declarat una mena al yihadisme i als Estats Units, a doncs, Puerto doncs, va declarar la Guerra Santa. O no van participar ni nosaltres en aquesta guerra. La de les... No, o no van participar... Sí, sí. sí d'acord, ens, ens manifestar en contra, d'acord. La, la, Defocant. la meitat de, no. de les vegades qui defineix un enemic... van participar, no? La mitja de les vegades defineix un enemic Eh, pot ser amb ajuda d'aquest enemic any... o sense l'ajuda de <f> l'enemic. La qüestió és que molta sí. gent, per mantenir-se en el poder i mantenir una hegemonia eh, autoritària, per dir-ho així, defineix un enemic. Doncs mira, l'enemic som nosaltres. Ara, si l'enemic està tota l'estona dient ho hem fet malament, ho hem fet malament, segurament ho hem fet malament... Nosaltres hem declarat enemic d'Occident. Eh? Sí, i... o sigui, no, sé si, no sé si recordem les declaracions que fan els nostres dirigents. O és que no, no ens escolten. Aquí hem declarat enemics d'Occident. Bueno, a, mitj a, mitj a, mig no, musulmà. No. O, és que quan, quan, quan Estats Units ataca Afganistan, selecciona les víctimes. I diu, supo... vostè sí, vostè no. Doncs supo... pues no ho fa. Doncs se suposa, sí. Pues no fa. Jordi no sí. i Vicent, se aparquem sí. un moment i deixem que el Seguit reculli els dos, sí, els dos sobre, la, sobre, la, sobre la taula. D'una banda, el, el, la part aquesta més de l'apel·lació, més de la vivència personal, i després també, inevitablement, que això es produeix en un context eh, complex de, de guerres en el món i en què el paper d'Occident és un, evidentment. Um, comencem potser per aquest últim qüestió que plantejava el Jordi i acabarem amb la resposta al Francesc. Jo, sí. la veritat, no tinc una resposta no, total no, amb això que, que se'm planteja, però avui havia un article, he llegit només el titular de la Llucia Ramis, que m'ha agradat, allò de tots som Charlie Hebdo fins que se'ns ofent no i ho explicava em sembla que va... amb això que ha passat amb el Partit Popular que TV Tuerca que han que han fet tot aquell muntatge exacte. Eh, per altra part jo tinc un article en el congelador que el que que dic bé en això molt poca satisfacció per per la mobilització de la ciutadania musulmana en contra de de tot aquest fanatisme tenint en compte l'envergadura del tema al que ens enfrontem. Després hi ha una altra cosa que ho explica bastant bé el Tahar Benjolun, que és, i que té a veure també amb el que jo plantejava al principi, com que hi ha un desconeixement d'on venim, qui som en el món musulmà, i hi ha un... El d'Art Ben Jolón el que diu, quan hi ha aquesta... La, la migració magrebí que ha vingut cap a Europa, els pares fan una transmissió eh, diguéssim, molt pobra, molt pobra, perquè tampoc tenen suficients recursos com per fer una transmissió complexa de la pròpia cultura i de, de l'islam, i la religió la transmeten com una ideologia i com una ideologia, i a més amb molta por de que els fills perdin l'origen i amb una transmissió molt, molt, molt pobra. O sigui, hi ha una concepció de la pròpia religió molt pobra i la transmissió que es fa també, per suposat, és molt, és molt pobra cap, a, cap als fills. I possiblement aquest, aquest fill que li va dir a la teva filla, aquest noi que li va dir a la teva filla, que hi havia ofensa, doncs, doncs vingui d'una família que hagi fet una transmissió d'aquestes característiques. Però jo insisteixo en que la gent, en que el, el món musulmà encara no sap ben bé qui és. O sigui, no, no, no hem tingut accés a la cultura. Ah, agraïm al Saïd El Cadawi, psicòleg, escriptor, que ens hagi acompanyat avui en aquesta primera part de la tertúlia. Volíem contestar la pregunta del dia, però és obvi que no només n'hi ha una. De fet, n'hi ha moltes i totes són molt complexes de contestar. Creieu que per augmentar la seguretat s'ha de restringir la llibertat? 93, 473, 35, 35. Facebook i Twitter del programa. Aquest només és, podríem dir, un vessant dels molts eh, que s'obren arran dels atemptats de París, que no és que no existissin, però que, en fi, un fet com el de dimecres doncs, posa cruament eh, sobre la taula i, per tant, és, és pertinent ocupar-se'n, reflexionar-se des de tots els punts de vista i des de la discrepància si sí, sí, cal, però amb la voluntat en fin, d'ajudar a construir criteri a quins ens està escoltant. Seguit, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i fins a una altra. Moltes gràcies a vosaltres. Com Nosaltres fem una pausa per la publicitat i després ens ocuparem d'una altra qüestió, en fi, que també ha estat notícia aquestes últimes setmanes, aquestes últimes dies, aquestes últimes hores, i és saber si hi haurà o no hi haurà eleccions a Catalunya de manera anticipada. Sembla ser que d'aquesta setmana no passa. D'aquesta setmana no passa, que ho sabem. N'hem parlat aquest matí amb el secretari general adjunt d'Esquerra Republicana de Catalunya. L'escull, sobretot, és entre Convergència i Esquerra, o entre el president Mas i Oriol Junqueras, per ser més precisos, sobre com es concorren aquestes eleccions. Sembla que l'oferta que hi ha sobre la taula de que sigui el president Mas qui vagi amb una llista transversal amb independents i que Esquerra, d'alguna manera, quedi condicionada a no incorporar independents a la seva llista, sembla que si hi acorden això... La cosa tira d'endavant. Lluís Salvador ens ha explicat, eh, vols ha fet aquestes reflexions i de seguida les analitzem. Fins ara, Segurament eh, l'acord s'hagués pogut ja tancar eh, si aquest cap de setmana no hagués hi hagut la manifestació a París i el president Mas eh, no hagués tingut que modificar la seva agenda. I, per tant, eh, l'acord imminent eh, esperem que, que sigui imminent durant les properes eh, hores. En aquests moments estem pendents de l'agenda del, eh, del president Mas. Per part d'Esquerra Republicana eh, estem d'acord eh, i assumim, o més aviat acatem, eh, la proposta número 3 que fa el president interpretem que Convergència i Unió també estan d'acord amb les propostes que fan, si Esquerra Republicana ja està d'acord. Si interpretem, i crec que ho interpretem bé, que Convergència i Unió ja estan d'acord amb les propostes que hi, fa, que hi fan, se suposa que d'allà ha un acord.